Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Per aquest acte, que ja té una certa tradició, llegim Rodoreda. Mercè Rodoreda va fer hereu dels drets de la seva obra a l'Institut. L'Institut té una fundació, Mercè Rodoreda, que funciona, que viu gràcies als diners que les obres en català i les traduccions generen al cap de l'any. I des de fa un temps, no massa, deu fer 3-4 anys, ens ha semblat que seria bo commemorar el dia del naixement i el dia de la mort de Mercè Rodoreda amb lectures de la seva obra que tinguin a veure amb alguna cosa concreta, amb la reedició d'algun volum, amb alguna activitat determinada. Enguany ens sembla que la plaça del Diamant, que és l'obra per excel·lència, no l'única, però vaja, la que tots recordem haver llegit i defineix perfectament qui és Mercè Rodoreda, la gran escriptora que era, doncs el que llegirem seran fragments de la plaça del Diamant. Tenim el goig que ens acompanya entre nosaltres ja la consellera de Cultura de la Generalitat, que fins fa 7 mesos, ara ho comentàvem, era vicepresidenta de l'Institut i, naturalment, doncs, suposo que, com ens passa a molts, que tenim mono d'algunes activitats. Jo ara, com a ex-emèrit des de fa 2 dies i com a jubilat, tinc mono de les classes a la universitat, doncs em sembla que la consellera té una mica de mono de l'Institut, de manera que ella ve quan pot, quan hi ha algun acte, li estem molt agraïts, perquè doncs, és bo que segueixi compartint amb nosaltres activitats d'aquest estil, i per tant doncs, serà ella que inaugurarà aquesta lectura d'avui amb el fragment inicial de la plaça del Diamant. Endavant, consellera, quan vulguis. Moltes gràcies, president. Bé, ja ho ha dit el president, que com que he estat tants anys en aquesta casa, ja des del 2005, que sóc membre de l'Institut d'Estudis Catalans i, a més, era vicepresidenta amb el president i amb l'altre vicepresident que tenim aquí present de l'Institut d'Estudis Catalans, té tota la raó ell que necessito de tant en tant tornar a casa, que això és casa. Igual que torno a la Universitat de Girona, que és l'altra meva casa, i la setmana passada inauguràvem el curs allà, el curs 2019-2020, i, en fi, vaig intentar que l'agenda em permetés d'anar-hi, igual que he intentat que l'agenda em permetés de venir avui aquí a l'Institut d'Estudis Catalans en aquest acte que em plau especialíssimament, perquè tots els que sou aquí ja sabeu que sóc molt rodorediana i que m'estimo Mercè Rodoreda des de fa anys i panys, i que sóc una gran lectora de les seves obres i que no he fallat a cap de les lectures que s'han fet en aquesta casa des que es va instaurar aquesta norma, que jo penso que hauria de ser ja llei, l'hauríem d'aprovar al Parlament de Catalunya, una proposició de llei que eleva el govern des de l'Institut d'Estudis Catalans, que cada any, el 10 d'octubre, dia del naixement de Mercè Rodoreda, i el 13 d'abril, el dia de la mort de Mercè Rodoreda, aquest país li deu a Mercè Rodoreda un homenatge, i l'Institut d'Estudis Catalans penso que és el lloc adequat. Per tant, com a consellera de Cultura estic tranquil·líssima perquè l'Institut d'Estudis Catalans fa aquesta feina de recordar Mercè Rodoreda el dia que va néixer i el dia que va morir. Ja sabeu que, a més, des de la Generalitat promovem les commemoracions, els anys literaris, i els anys literaris acostumen a ser conduïts des de la Institució de les Lletres Catalanes, que és una àrea del Departament de Cultura, i l'any 2008 es va celebrar el centenari del naixement de Mercè Rodoreda i l'Institut d'Estudis Catalans hi va tenir un gran paper, però no només ha tingut un gran paper en aquest any literari, sinó que aquesta setmana mateix ha acollit l'any Teresa Pàmies, perquè es va fer una mena d'acord, no sé si escrit, ja és escrit, que l'Institut d'Estudis Catalans acolliria els simposis dels anys literaris de la Institució de les Lletres Catalanes, que no deixen de ser del Govern de la Generalitat de Catalunya. I d'aquí no gaires dies també acollirà
el simposi dedicat a Dolors Montserdà, oi que sí? I el Brossa, també. I l'any que ve tindreu Josep Carner, que aquest ja segur que serà un any literari que toca molt, molt, molt de prop a l'Institut d'Estudis Catalans, perquè Carner va ser un dels primers, el més jove, dels membres de la secció filològica quan es va crear l'any 1911. Bé, no sé si parlo com a consellera de Cultura, una estona sí, una estona no, però el cert és que estic molt contenta de poder començar aquesta lectura de la plaça del Diamant, que com molt bé deia el president de l'Institut, com que aquest any fa 80 anys del final d'aquella guerra i de l'inici d'un exili, i a més estem en aquests dies que tots tenim el cor encongit perquè estem en espera, i les esperes sempre desesperen, oi? Tenim aquella frase catalana, qui espera desespera, doncs no ens hem de desesperar, ens hem de posar el color verd de l'esperança, i com em va dir la Carme Forcadell la setmana passada, el dia 1 d'octubre, que la vam anar a visitar després de fer aquella declaració que tots vam poder sentir, em vaig quedar amb una frase que ens va dir, que com estava, li vam dir, quin estat d'ànim tens, i ens va dir, érem la consellera Alba Vergés i jo, i ens va dir, esperant el millor, preparada pel pitjor. I jo li vaig dir, això és molt horacià, i penso que tots els catalans hauríem de fer nostra aquesta frase, esperar el millor i preparats pel pitjor. Per tant, aquest és el missatge que us volia donar des de la Conselleria de Cultura del Govern de la Generalitat de Catalunya, i que tots plegats ens ajudeu a fer força per continuar endavant, perquè els temps no són fàcils. Mercè Rodoreda i aquest jardí Mercè Rodoreda. Tots els que sou aquí ja el coneixeu i m'heu vist a mi i m'heu acompanyat fent visites guiades al jardí Mercè Rodoreda durant anys seguits, o l'abril o l'octubre. Doncs bé, al costat del jardí Mercè Rodoreda i d'aquesta fotografia de Mercè Rodoreda i amb la Fundació i l'Anna Font, o l'Anna Font, que et veig aquí, que tens cura dels papers de la nostra estimada Mercè Rodoreda, llegiré el primer fragment de la plaça del Diamant. La Julieta va venir expressament a la pastisseria a dir-me que abans de rifar la toia, rifarien cafeteres, que ella ja les havia vistes, precioses, blanques, amb una taronja pintada, partida en dues meitats que ensenyava els pinyols. Jo no tenia ganes d'anar a ballar, ni tenia ganes de sortir, perquè m'havia passat el dia despatxant dolços i les puntes dels dits em feien mal de tan estrènyer cordills daurats i de tan fer nusos i agafadors. I perquè coneixia la Julieta, que a la nit no li venia de 3 hores i tant li feia dormir com no dormir. Però em va fer seguir vulgues no vulgues, perquè jo era així, que patia si algú em demanava una cosa i havia de dir que no. Anava blanca de dalt a baix, el vestit i els anagos emmidonats, les sabates com un glob de llet, les arracades de pasta blanca, 3 braçalets rotllana que feien joc amb les arracades i un portamonedes blanc, que la Julieta em va dir que era d'oler, amb la tanca com una petxina d'or. Quan vam arribar a la plaça, els músics ja tocaven. El sostre estava guarnit amb flors i cadeneta de paper de tots colors. Una tira de cadeneta, una tira de flors. Hi havia flors amb una bombeta a dintre i tot el sostre era com un paraigua a l'inrevés, perquè els acabaments de les tires estaven lligats més en l'aire que no pas al mig, on totes s'ajuntaven. La cinta de goma dels anagos, que havia patit molt per passar-la amb una agulla de ganxo que no volia passar acordada amb un botonet i una nanseta de fil, m'estranyia. Ja devia tenir un senyal vermell a la cintura, però així que el vent m'havia sortit per la boca, la cinta tornava a fer-me el martiri. L'enterimat dels músics estava voltat d'esparreguera fent barana i l'esparreguera estava guarnida amb flors de paper lligades amb filferro primet. I els músics suats i amb mànigues de camisa. La meva mare morta feia anys i sense poder-me aconsellar, i el meu pare casat amb un altre. El meu pare casat amb un altre i jo sense la meva mare, que només vivia per tenir-me atencions.
i el meu pare casat i jo joveneta i sola a la plaça del Diamant esperant que rifessin cafeteres. I la Julieta cridant perquè la veu li passés per damunt de la música. No seguis, que et rebregaràs. I davant dels ulls les bombetes vestides de flor i les cadenetes enganxades amb pasta d'aigua i farina i tothom content. I mentre badava, una veu a l'orella va dir-me, ballem? Mig d'esma vaig contestar que no en sabia i em vaig girar a mirar. Em vaig topar amb una cara que de tan a prop que la tenia no vaig veure prou bé com era, però era la cara d'un noi. És igual, em va dir, jo en sé molt i n'hi ensenyaré. Vaig pensar en el pobre Pere, que en aquelles hores estava tancat al soterrani del Colón fent la cuina amb davantal blanc. I vaig fer el disbarat de dir, i si el meu promès ho sap? Fins aquí, president. Rosa Franquesa, gràcies. Aquell noi es va acostar encara més a la vora i va dir, rient, tan petita i ja t'he promès. I quan va riure els llavis se li van estirar i li vaig veure totes les dents. Tenia uns ullets de mico i duia una camisa blanca amb ratlleta blava amarada sota dels braços i amb el botó del coll descordat. I aquell noi, tot d'una, se'n va girar d'esquena i es va aixecar de puntetes i es va decantar d'una banda a l'altra i es va tornar a girar de cara a mi i va dir, dispensi. I es va posar a cridar, ei, que m'heu vist l'americana? Estava al costat dels músics, en una cadira, ei! I em va dir que li havien pres l'americana i que tornava de seguida i si volia fer el favor d'esperar-lo. Es va posar a cridar, Cintet, Cintet! La Julieta, de color de canari, brodada de verd, va sortir de no sé on i em va dir, tapa'm, que m'haig de treure les sabates, no puc més. Li vaig dir que no em podia moure perquè un jove que buscava l'americana i volia ballar amb mi, de totes passades, m'havia dit que l'esperés. I la Julieta va dir, balleu, balleu, i feia calor. Les criatures tiraven coets i piules per les cantonades. A terra hi havia pinyols de síndria i pels racons closques de síndria i ampolles buides de cervesa. I pels terrats també engegaven coets. I pels balcons. Veia cares lluents de suor i nois que es passaven el mocador per la cara. Els músics contents i toquem. Tot com una decoració i el pas doble. Em vaig trobar anant amunt i avall com si vingués de lluny. De tant a la vora vaig sentir la veu d'aquell noi que em deia... Veu com sí que en sap de ballar? I sentia olor de suor forta i olor d'aigua de colònia esbravada. I els ulls de mico lluents ran dels meus. I a cada banda de la cara la medalleta de l'orella. La cinta de goma clavada a la cintura i la meva mare morta i sense poder-me aconsellar. Perquè vaig dir a aquell noi que el meu promès feia de cuiner al Colón. I va riure i em va dir que el planyia molt perquè al cap d'un any jo seria la seva senyora i la seva reina. I que ballaria amb la toia a la plaça del Diamant. La meva reina, va dir. I va dir que m'havia dit que al cap d'un any seria la seva senyora i que jo ni me l'havia mirat. I el vaig mirar. I aleshores va dir, no em miri així perquè m'hauran de collir de terra. I va ser quan li vaig dir que ell tenia els ulls de mico i vinc a riure. La cinta de la cintura semblava un ganivet. I els músics, tararí, tararí, i la Julieta no es veia enlloc, desapareguda. I jo amb aquells ulls al davant, que no em deixaven com si tot el món s'hagués convertit en aquells ulls i no hi hagués cap manera d'escapar-ne. I la nit anava endavant amb el carro de les estrelles i la festa anava endavant i la toia i la noia de la toia, tota blava, gira voltant. La meva mare al cementiri de Sant Gervasi i jo a la plaça del Diamant. Ven coses dolces, mel i confitura, i els músics, cansats, ficant les coses a dintre les fundes i tornant-les a treure de dintre de les fundes perquè un veí pagava un vals per tothom i tots com baldufes. I ara li toca a Lluís Xavier Flores Abad. Endavant. Quan el vals es va acabar, la gent va començar a sortir. Jo vaig dir que havia perdut la Julieta i aquell noi va dir que ell havia perdut en Cintet i va dir quan estarem ben sols, tota la sala desada a dintre de les cases i els carrers buits, vostè i jo ballarem un vals de punta a la plaça del Diamant. Volta que volta, Colometa.
Me'l vaig mirar molt amoïnada i li vaig dir que em deia Natàlia. I quan li vaig dir que em deia Natàlia, encara riu i va dir que jo només em podia dir un nom, Colometa. Va ser quan vaig arrencar a córrer i ell corria al meu darrere. No se m'espanti. Què no veu que no pot anar tota sola pels carrers, que me la robarien? I em va agafar pel braç i em va aturar. Què no veu que me la robarien, Colometa? I la meva mare morta i jo aturada com una bleda i la cinta de goma a la cintura estrenyent, estrenyent, com si estigués lligada en una branqueta d'esparreguera amb un filferro. I vaig tornar a córrer, i ell al meu darrere, les botigues tancades en la persiana de Canalet avall i els aparadors plens de coses quietes com ara tinters i assecants i postals i nines i roba desplegada i pots d'alumini i gèneres de punt. I vam sortir al carrer Gran, i jo amunt, i ell al meu darrere, i tots dos corrent. I, al cap d'anys, encara de vegades ho explicava. La Colometa, el dia que la vaig conèixer, a la plaça del Diamant, va arrencar a córrer i davant mateix de la parada del tramvia, pataplaf, els enagos per terra. La nanceta de fil es va trencar i allà van quedar els enagos. Vaig saltar per sobre, vaig estar a punt d'enganxar-me un peu i vinc a córrer com si m'empaitessin tots els dimonis de l'infern. Vaig arribar a casa i a les fosques em vaig tirar al llit, al meu llit de noia, de llautó, com si tirés una pedra. Tenia vergonya. Quan em vaig cansar de tenir vergonya, em vaig traure les sabates d'un cop de peu i em vaig desfer els cabells. I en Quimet, al cap d'anys, encara ho explicava com si fos una cosa que ens acabés de passar. Se li va trencar la cinta de goma i corria com el vent. Ara, Carme Rideri Serra. Va ser molt misteriós. M'havia posat el vestit de color de fusta de rosa, una mica massa prim pel temps, i tenia la pell de gallina, tot esperant en Quimet en una cantonada. Des de darrere d'una persiana de ballesta i al cap d'una estona de fer els gegants, em va semblar que algú em mirava, perquè vaig veure que les ballestes d'una banda s'havien mogut una mica. Amb en Quimet havíem quedat que ens trobaríem a la vora del Parc Güell. Va sortir un nen d'una entrada amb un revòlver al cinturó i una escopeta apuntada i va passar fregant-me les faldilles i cridant «Meki, Meki!». Van abaixar les ballestes de la persiana. La persiana es va obrir de bat a bat i un jove en pijama va fer «ps, ps» amb els llavis i amb el dit, fent ganxo, em feia el senyal que m'hi acostés. Per estar més segura em vaig posar un dit al pit com assenyalant-me i mirant-lo li vaig dir baixet «Jo?». Sense sentir-me, em va entendre i em va fer que sí amb el cap, que el tenia preciós. I vaig a travessar el carrer i m'hi vaig acostar. Quan vaig ser al peu del balcó, el jove em va dir «Entra, que farem una dormideta». Em vaig tornar de mil colors i me'n vaig entornar enrabiada, sobretot amb mi mateixa i amb angúnia perquè sentia que el jove em mirava a l'esquena i em travessava la roba i la pell. Em vaig posar d'una manera que el jove del pijama no em veiés, però tenia por que, mig amagada, el que no em veiés fos en Quimet. Pensava a veure què passaria, perquè era la primera vegada que ens havíem de trobar en un parc. Al dematí havia fet molts disbarats pensant en la tarda, perquè tenia un neguit que no em deixava viure. En Quimet m'havia dit que ens trobaríem a 3:45 i no va venir fins a 4:45, però no li vaig dir res perquè vaig pensar que potser l'havia entès malament i el que s'havia equivocat era jo, i com que ell no va dir ni mitja paraula d'excusa, doncs ni vaig gosar dir-li que els peus em feien mal de tant estar dreta, perquè duia sabates de xarol, molt calentes, i que un jove s'havia pres llibertats. Vam començar a pujar amunt, sense dir-nos ni una trista paraula, i quan vam ser dalt de tot, em va passar el fred i la pell se'm va tornar a fer llisa, com sempre. Li volia explicar que havia renyit amb en Pere, que tot estava llest. Ens vam asseure en un banc de pedra, en un racó perdut, entre dos arbres fins de fulla, amb un merlot que pujava de baix, anava d'un arbre a l'altre fent un petit crit, una mica enrogallat, i estàvem una estona sense veure'l fins que tornava a sortir de baix i quan ja no hi pensava, a mi sempre feia el mateix. Sense mirar-lo, per la cua de l'ull, veia en Quimet que mirava les cases, petites i lluny. A l'últim va dir, no et fa por aquest ocell? Ara és el torn de Jordi Mir. Li vaig dir que m'agradava molt i ell em va dir que els ocells negres, encara que fossin merlots,
La seva mare sempre li havia dit que portava en desgràcia. Totes les altres vegades que amb en Quimet ens havíem trobat, després del primer dia a la plaça del Diamant, la primera cosa que em preguntava, tirant el cap i el cos endavant, era si ja havia renyit amb en Pere. I aquell dia no m'ho preguntava, i jo no sabia de quina manera començar a dir-li que ja havia dit en Pere que amb mi no podia ser. I em sabia molt greu d'haver-li-ho de dir, perquè en Pere s'havia quedat com un llumí quan després d'haver-lo encès el búfer. I quan pensava que havia renyit amb en Pere, sentia una pena per dintre, i la pena em feia adonar que havia fet una mala acció. Segur, perquè jo, que de dintre sempre havia estat molt natural, quan em recordava de la cara que havia fet en Pere, sentia la pena dolenta molt endins, com si al mig de la meva pau d'abans s'obrís una porteta que tancava un niu d'escorpins i els escorpins sortissin a barrejar-se amb la pena i fer-la punxent i a escampar-se'n per la sang a fer-me-la negra. Perquè en Pere, amb la veu escanyada i les nines dels ulls amb el color entelat que li tremolava, em va dir que li havia desfet la vida, que l'havia convertit en una mica de fang de no res. I va ser tot mirant el merlot que en Quimet va començar a parlar del senyor Gaudí, que el seu pare l'havia conegut el dia que el va aixafar el tramvia, que el seu pare havia estat un dels que l'havien dut a l'hospital. Pobre senyor Gaudí, tan bona persona, ves quina mort més de misèria. I que al món no hi havia res com el Parc Güell i com la Sagrada Família i la Pedrera. Jo li vaig dir que tot plegat massa ondes i massa punxes. Em va donar un cop al genoll amb el cantell de la mà que em va fer anar la cama en l'aire de sorpresa i em va dir que si volia ser la seva dona havia de començar per trobar bé tot el que ell trobava bé. Va fer-me un gran sermó sobre l'home i la dona i els drets de l'un i els drets de l'altre. I quan el vaig poder tallar, mig preguntant-li, i si una cosa no m'agrada de cap de les maneres, t'ha d'agradar, perquè tu no hi entens. I una altra vegada, sermó molt llarg, va sortir molta gent de la seva família. Els seus pares, un oncle que tenia capelleta i reclinatori, els seus avis i les dues mares dels reis catòlics, que eren, va dir, les que havien assenyalat el bon camí. Gràcies. La Núria Jolis, sisplau. I aleshores, que de primer no ho vaig acabar d'entendre perquè ho va juntar amb altres coses que deia, va dir, pobra Maria, i altra vegada les mares dels reis catòlics, i que potser ens podríem casar aviat perquè jo ja tenia dos amics que li buscaven casa, i que em faria uns mobles que així que els veuria cauria d'esquena, perquè per alguna cosa era banista, i que ell era com si fos Sant Josep, i que jo era com si fos la Mare de Déu. Tot ho deia molt content, i jo anava pensant què havia volgut dir quan havia dit «pobre Maria», i m'anava ensopint de la mateixa manera que s'anava ensopint la claror. I el merlot, sense cansar-se, sempre sortint de baix i anant d'un arbre cap a un altre i tornant a sortir de baix, com si fossin molts merlots que s'hi dediquessin. Faré un armari que servirà per tots dos, de dos cossos, amb fusta d'arbre amb polla. I quan tindré el pis moblat, faré el llitet del nen. Em va dir que les criatures li agradaven i no li agradaven, que anava molt a llunes. El sol es ponia i allà on ja no era, l'ombra es tornava blava i feia estrany de mirar. I en Quimet parlava de fustes, que si una fusta, que si una altra, que si la xicranda, que si la caoba, que si el roure, que si l'alzina... Va ser aleshores, me n'he recordat i me'n recordaré sempre, que em va fer un petó. I així que va començar a fer-me el petó, vaig veure Nostre Senyor a dalt de tot de casa seva, ficat a dins d'un núvol inflat, voltat d'una sanefa de color mandarina que se li anava de colorint d'una banda. I Nostre Senyor va obrir els braços a gran amplada, que els tenia molt llargs, va agafar el núvol per les vores
i es va anar tancant a dintre com si es tanqués a dintre d'un armari. Eva Comas? I va lligar el primer petó amb un altre i tot el cel es va emboirar. Jo veia el núvol que anava fugint a poc i van sortir altres núvols més primets i tots es van posar a seguir el núvol que anava ple. I en Quimet tenia gust de cafè amb llet i va cridar, ja tanquen! Com ho saps? Que no has sentit el xiulet? Ens vam aixecar. El merlot va fugir esparverat. L'aire em feia voleiar les faldilles. I avall, caminets avall. Asseguda en un banc de rajoleta, hi havia una nena que es ficava els dits al nas i després passava el dit per una estrella de 8 puntes que hi havia a l'esquena del banc. Duia un vestit del mateix color que el meu i ho vaig dir a en Quimet. No em va contestar. Quan vam sortir al carrer, li vaig dir, mira, encara entra gent, i em va dir que no m'amoïnés, que aviat tancarien. Anàvem carrers avall i en el moment que estava a punt de dir-li saps, amb en Pere hem renyit. Es va aturar en sec, se'n va plantar al davant, em va agafar pels braços i em va dir mirant-me com si fos una persona de mala llei. Pobra Maria! Vaig estar molt a punt de dir-li que no patís, que em digués què li passava amb la Maria, però no vaig gosar. Em va deixar anar els braços, se'n va posar al costat altra vegada i avall, fins que vam arribar a la Diagonal Passeig de Gràcia. Vam començar a voltar un pilot de cases i jo no podia més amb els meus peus. Quan feia mitja hora que voltàvem, es va tornar a parar, em va tornar a agafar pels braços, estàvem sota d'un fanal i quan ja em pensava que tornaria a dir «Pobre Maria» i m'aguantava la respiració esperant que m'ho digués, va dir amb ràbia. Si no haguéssim marxat, baixat de pressa, allà dalt, entre el merlot i tot plegat, no sé pas què hauria passat. Però no te'n fis, perquè el dia que et podré arreplegar, et valdré. Vam anar voltant cases fins a les 8, sense dir-nos ni mitja paraula, com si fóssim muts del néixer. Quan vaig estar sola, vaig mirar el cel i només era negre. I no sé, tot plegat va ser molt misteriós. Jordi Villar. Me'l vaig trobar plantat a la cantonada, de sorpresa, un dia que no havia de venir a buscar-me. No vull que treballis més per aquest pastisser. He sabut que va al darrere de les dependentes. Em vaig posar a tremolar i li vaig dir que no cridés, que no podia deixar la casa així, de qualsevol manera i sense educació, que, pobre home, no m'havia dit mai una paraula més enllà de l'altra i que despatxar dolços m'agradava i que si em feia plegar, a veure què. Em va dir que a l'hivern, una tarda, quan ja era fosc, havia vingut a mirar com treballava. I va dir que, mentre acompanyava una clienta a triar una capsa de xocolatines a l'aparador de la dreta, el pastisser em seguia amb els ulls. No a mi, no, sinó al meu darrere. Li vaig dir que anava massa lluny i que valia més que ho deixéssim córrer, si no em tenia confiança. Sí que tinc confiança, però no vull que el pastisser es diverteixi. T'has tornat boig? Li vaig dir. És un senyor que només pensa en el seu negoci, sents? Em vaig enfadar tant que les galtes em cremaven. Em va agafar pel coll amb una mà i em va sacsejar el cap. Li vaig dir que ja es podia retirar i que si no em feia cas cridaria un municipal. Vam estar 3 setmanes sense veure'ns i quan ja em penedia d'haver dit a en Pere que entre nosaltres dos tot s'havia acabat, perquè en Pere al capdavall era un bon xicot que mai no m'havia donat mai cap disgust, només endariat amb el seu ofici i bon treballador. Va tornar a comparèixer, més tranquil que una soca d'arbre. I la primera cosa que em va dir, amb les mans a les butxaques, va ser «I la pobra Maria, a passeig per tu». Anàvem cap al carrer Gran per la Rambla del Prat. Es va aturar davant d'una droguer que tenia tot de sacs a l'entrada. Va ficar la mà a dintre d'un sac ple de vesses. Va dir «Quines vesses més boniques!» I vam tornar a caminar. S'havia quedat unes quantes vesses a la mà i quan estava més distreta me les va tirar a l'esquena pel coll de la brusa. Em va fer aturar davant d'un aparador ple de roba feta. «Veus? Quan serem casats, et faré comprar davantals com aquells». Jo li vaig dir que feien hospici. I ell va dir que eren com els que duia la seva mare. I jo li vaig dir que tant me feia, que jo no em volia perquè feien massa hospici. Maria Àngels Gallego. Va dir que em presentaria la seva mare, que ja li havia parlat de mi
i que la seva mare tenia moltes ganes de veure quina cara feia la noia que el seu fill havia triat. Hi vam anar un diumenge. Vivia sola. Amb Quimet vivia a dispesa per no donar-li feina i deia que així eren més amics, perquè junts no s'avenien. I la seva mare vivia en una caseta cap als periodistes i des de la galeria es veia el mar i la boira, que de vegades el tapava. Era una senyora molt faluga, pentinada de pentinadora, amb moltes ondes. Tenia la casa plena de llaços. En Quimet ja m'ho havia dit. Al damunt de Sant Crist, del capçal del llit, un llaç. El llit era de caoba negra amb dos matalassos i un cobrellit crema amb roses vermelles i tot al voltant fent ondes enribetades de vermell. A la clau de la tauleta de nit, un llaç. A les claus de cada calaix de la calaixera, un altre llaç. I un llaç a cada clau de cada porta. A vostè li agraden molt les cintes, li vaig dir. Sense cintes, una casa no és una casa. I em va preguntar si m'agradava vendre dolços i li vaig dir que molt, sí senyora, sobretot arrissar les puntes del cordill amb un refilet d'estisores i que només esperava que vinguessin festes per poder fer força paquets i sentir el ric-rac de la màquina cobradora i la campaneta de la porta. Sí que estàs de broma, va dir. A mitja tarda, en Quimet em va donar un cop de colze que volia dir anem. I quan ja érem al peu de la porta d'entrada, la seva mare em va preguntar: la feina de la casa també t'agrada? Sí, senyora, molt. Ja va bé. Aleshores va dir que ens esperéssim. Va tornar dins i va venir amb uns rosaris de boleta negra i me'ls va regalar. En Quimet, quan vam ser una mica lluny, em va dir que l'havia conquistada. Què t'ha dit quan estàveu soles a la cuina? Que eres molt bon noi. I... bé, moltes gràcies per la lectura. No tenim més voluntaris, però em penso que el tast de Mercè Rodoreda que ens heu donat tots plegats farà que, arribant a casa, tornem a rellegir-la. És una magnífica escriptora i escriu d'una manera que molt, molt propera al lector. Pensant doncs, que l'èxit que ha tingut, no sé quantes edicions aquí i a fora, són ben merescuts. Gràcies a tots i fins al mes d'abril, el 13 d'abril, que tornem a llegir. Moltes gràcies.